D'acord, això serà un vídeo una mica desordenat. Fa molt que no penjo vídeos, fa molt que no faig vídeos, i em fa il·lusió explicar-vos algunes coses, i és que en concret aquest estiu he estat a Estats Units, per a bien, no per a mal. He estat fent recerca, així que m'agradaria explicar-vos una miqueta què tal la meva experiència per Estats Units. Vale, primera cosa, Estats Units és molt gran, no havia estat mai i m'he quedat flipant, és molt gran. D'acord? O sigui, jo estava a Chicago, això és el que li deia als meus amics, jo no estava a Chicago, estava a 1 hora i mitja en tren de Chicago i després agafa un Uber des de l'estació de tren fins al Centre de Recerca Internacional Fermilab, un lloc xulíssim on jo estava. Primera cosa, que ja m'esperava, però quan estàs al mig del fucking no res, encara la notes una mica més. Si no tens cotxe, estàs liat. Aleshores, clar, jo vaig anar a fer recerca a un centre de física de partícules. I què necessiten els físics de partícules? Un accelerador de partícules. I on fiques un accelerador de partícules? Doncs al mig d'una ciutat, no. Llavors vaig anar a Fermilab, que estava efectivament al mig del no-res, al costat d'un accelerador de partícules. I és que realment aquest centre és actualment, encara que l'accelerador de partícules no estigui funcionant activament, és la capital de la física de neutrins. I és que tenen molts experiments en física de neutrins que potser, com coneixeu, és la que jo treballo. Aquest lloc és una institució pública dels Estats Units, per tant és del Department of Energy, per tant és territori federal, és a dir, que jo per entrar ja havia de passar mesures de seguretat bastant totxes, o sigui, havies de fer com testos per assegurar-te que no eres un espia, per assegurar-te que sabies com protegir-te davant d'un atac d'un tirador, per protegir-te de mesures radioactives, i llavors quan passaves tot això et donaven una acreditació que havies d'ensenyar cada dia a un guarda que hi havia a l'entrada perquè et deixés passar. Literalment, un dia, coses de la vida, un taxista va acabar dient-li a la guarda d'aquest lloc a mi la policia sempre em deixa passar, no hi ha problema. I la guarda va dir, a mi la policia me la pela, això és territori federal. Cágate, lorito. Per tant, quina és la cosa? És un centre que està pensat per a fer investigació i únicament fan investigació. El seu objectiu és fer investigació. Jo venia de la universitat, que al final la universitat d'on treu diners és de les vostres matrícules, és de donar classes. Per tant, l'objectiu principal d'una universitat que no és investigació. I llavors em trobo en un ambient on es fa pura i exclusivament investigació. I això és una cosa que veus immediatament només caminant pel lloc, mirant, fixant en les coses. I és que en aquest lloc hi havia, a cada maleïda paret, hi havia una maleïda pissarra per discutir en penya de, jo què sé, de física random que se t'hagués acudit, de la idea que tenies mentre estaves cagant. No, crec que al lavabo no tenien pissarres. Crec. Potser sí. Llavors, també, el tipus de gent que hi ha allà és un tipus de gent molt diferent que el que havia viscut jo a la meva universitat. No és gent que hagi de fer classes, gent que tingui ja una plaça fixa necessàriament assegurada, sinó que són gent que el seu objectiu únic, la seva feina, és produir treball científic. Que amb això no vull dir que la universitat sigui pitjor que un centre de recerca, ni molt menys. Senzillament té uns objectius diferents. I quan tu, en una carrera acadèmica, se't valora que facis recerca, doncs això es nota. I es nota una mica en la mentalitat de la gent. Potser una idea que tenia jo al principi és que seria molt competitiu. I bé, vaig estar un mes, tampoc no em va donar temps a veure-ho, però realment això no ho vaig veure, perquè la ciència realment és una cosa col·laborativa. És una cosa on la gent ha de treballar plegades, les idees han de fluir. I llavors no hi havia tanta competitivitat, sinó que hi havia molta cooperació. És a dir, aquestes pissarres, aquests espais estaven fets perquè la gent parlés, discutís idees. I realment així és com es produeix ciència. De fet, parlava amb els postdocs, que són com la gent més jove però ja amb una mica d'experiència acadèmica i que se suposa que és la que fa el gruix de la feina, m'explicaven, hòstia, o sigui, està molt guai perquè és que no paro de tenir discussions amb gent i tenir idees xules i tenir coses a fer, però el problema és que no estic trobant temps per portar-les a terme. No ho sé, o sigui, com coses molt estúpides, però per exemple, cada dia a les 3 de la tarda hi havia el cookie hour, donaven cafè i galetes, i la gent es juntava allà i xerrava, i llavors una mica, vulguis que no, acaba sortint discussions científiques. Evidentment, no? Has de tenir diners per poder, jo què sé, forrar tot de pissarres, per poder posar amb vi i formatge a la sortida dels seminaris perquè la gent hi vagi.
Però realment aquestes petites coses es nota bastant la diferència. O sigui, realment em vaig trobar en un ambient on tot el que s'esperava de mi i tot estava construït per tal que jo fes recerca. És a dir, de 8 o el que vulguis, de 8 a 6, fes investigació. Llavors això està guai, o sigui, realment aquí a Barcelona he tornat i la meva vida és un puto frenesí, és a dir, tinc classes, tinc divulgació, tinc, jo què sé, 1000 comissions on estic ficat a la universitat i al final el temps que tinc per fer recerca és potser un 25% o un 30%, allà és el 80% potser, i vius molt més tranquil. És a dir, no sé què en penseu, però tinc la sensació que portem una vida que és tan frenètica que al final no estem fent res gaire concentrats. No estem fent, bueno, jo almenys no estic fent res a tope, una cosa concentrada. Llavors, aquesta manera de treballar m'agradaria portar-la cap aquí, cap a la meva manera de treballar aquí a Barcelona. Perquè al final, quan treballes ben una cosa, també acabes més content i no et vas dispersant en 1000 coses. Llavors, també he tingut molt temps lliure per mi, perquè, joder, estava a l'altra punta del planeta, no? I m'ha agradat aquesta tranquil·litat, D'acord, potser no vull que la física sigui tota la meva vida, com he vist, però no sé, almenys dedicar-hi temps i dedicar-m'hi en full cos, i en tot el cos i en tota la ment. Bé, vaig acabant, que porto molta estona xerrant. A nivell acadèmic realment no va ser superútil, no vaig treballar amb gent d'allà perquè vaig estar només un mes i un mes no dona per gaire. Hauré de tornar-hi al març o abril, 2 mesos més, llavors allà sí que estaré preparat per treballar a full amb gent d'allà i donar-me a conèixer una mica. Però una cosa que sí que m'ha agradat molt és que realment ara ja sé què implica seguint la carrera acadèmica. És a dir, aquí, com us deia, aquí a la universitat és un món una mica ja establert, és com quan ja més o menys és la teva destinació final, on ja fas classes, tens una plaça fixa, fas recerca una mica, combines tot, però no són les fases intermitges. Les fases on tu has de produir molta recerca per tal que se't valori i després et puguin donar una plaça a la universitat. I aquestes places, aquest període del mig és el període més dur. És el període on has de marxar fora, on has de deixar la teva família i amics. I llavors m'he pogut enfrontar i conèixer a diferents persones en aquesta fase. Llavors, evidentment em fa molta por marxar, és complicat, però almenys ara ja sé què implica i sé quines són les condicions una mica. Llavors, amb això estic més tranquil. Ja puc tenir temps per pensar, d'acord, vull això a la meva vida, no vull això a la meva vida, però almenys sé què és el que implicaria. I això és un canvi bastant fonamental i pel qual estic molt agraït d'haver pogut anar, perquè això no ho he dit, però estic podent anar allà perquè hi ha uns fons europeus que m'estan subvencionant el meu viatge cap allà. Això no és una cosa que tothom pugui dir, això és una cosa que en el meu programa de doctorat, en el meu grup, hi ha aquests diners i tinc molta sort que hi siguin. Llavors, gràcies a tots els que pagueu impostos i gràcies al meu grup, a tothom que em seguiu i no sé, ja us seguiré explicant, potser no amb tanta recurrència, però de tant en tant em vindrà de gust aquests videoblogs. Cuideu-vos molt.